L'any 2014 es van celebrar un total de 3 casaments a l'església de Santa Maria de Cardedeu. És la xifra més baixa de la història de l'església. La dada no sorprèn, ja que des de principis de segle el número no ha fet més que minvar. L'any 2013, prop de 70 parelles van decidir casar-se, de les quals 58 van optar per un casament civil i només 8 per un de catòlic. 4 factors que jo veig. El primer i molt evident és la crisi. La crisi econòmica comporta que les despeses que comporta un casament siguin molt inassumibles per molta gent. Després també hi hauria un motiu de minva de la fe. L'experiència cristiana, podríem dir que està minvant. Aleshores, el minvar l'experiència de fe, l'experiència cristiana, això fa que minvin els matrimonis. I també que va minvant, podríem dir, un cristianisme cultural. Si fa 15-20 anys podríem dir que tothom es casava per l'Església, això ha anat canviant. Aquest cristianisme cultural, encara que no tinguessis massa fe, t'acabaves casant per l'Església, perquè tothom ho feia així. I després també hi hauria un altre motiu de crisi dels matrimonis, que és que la institució matrimonial està en crisi. Com apunta mossèn Francesc Jordana, la crisi econòmica és un dels factors de la caiguda dels casaments religiosos. Tot i així, el cost estricte de la cerimònia és assequible en les dues opcions. El que encareix un casament és el que ve després de l'acte a l'església o a l'Ajuntament. La davallada de la fe cristiana és també un dels elements que expliquen les poques unions religioses que s'han fet en els últims anys en detriment dels enllaços civils. El rector ho justifica perquè, entre d'altres, passem per un moment històric més laic. Culturalment es viuen moments. I ara hi ha un moment d'una forta secularització. Venim d'una època de cristiandat molt forta i aleshores ara hem de viure una època de secularització. Però això podríem dir que és un procés culturalment que es comprèn. Potser hi havia una cristiandat que no tocava el cor de les persones, aleshores ara quan ha començat la secularització molta gent s'ha desprès d'aquesta carcassa que era el cristianisme. Des de l'Església, com que venim d'aquesta etapa de cristiandat on ser cristià era pensar bé, saber el catecisme, actuar bé, ser bona persona i anar a missa el diumenge, d'alguna manera el que hem d'intentar suscitar, i en això està l'Església ara, és suscitar un trobament personal amb Jesucrist. Per aquest any ja hi ha 6 casaments concertats a l'Església de la Vila. Si els nuvis no es fan enrere, ja superen la dada de l'any passat.